Encara en plena ressaca europea, el Fraikin Balomano Granollers ha de tornar a centrar-se en la Lliga aquest mateix dissabte. I és que els granollerins són conscients que encara els queda molta feina per fer a la Lliga a plenitud a Sobal si volen repetir l'èxit de la passada temporada, quan es van fer amb el sotscampionat. Queden encara 9 jornades per endavant i només 4 punts separen els granollerins del seu més immediat perseguidor, el Revi Balomano Cuenca, amb qui s'enfrontaran a domicili el proper 8 d'abril. Abans, però, els d'Antonio Rama han de fer el cor fora aquest mateix dissabte i tornar a calçar-se al mono de treball amb la visita d'un dels històrics de la Lliga, la banca de Mar de Lleó, de Manolo Cadenas. Un rival que, tot i estar fent una temporada irregular, és sempre un perill i un dels tres únics equips capaços de guanyar enguany el Fraikin. Els granollerins arriben al partit amb la gasolina justa, molts jugadors tocats, però la il·lusió pels núvols, després de classificar-se pels quarts de final de la EHF European League. Bueno, molt contents, molt satisfets de la feina, molt satisfets de l'equip, de com s'han buidat i sobretot de la dinàmica que portàvem, no? Que portàvem tants equips i tants partits sense guanyar i que el partit d'ahir hagués sortit com va sortir, increïble. Els lleonesos arriben al Palau d'Esports de Granollers situats a la 6a posició de la taula i com la pitjor defensa del campionat. Un partit que engegarà la festa al Palau d'Esports i que serà un teloner de luxe per l'última jornada a casa de la Lliga Regular del CAC 7 Balomano Granollers.